El pitjor de l'amor és que no et pares a pensar, només sents amb el cor i no ets un ésser racional. Si per fi aconseguíssim veure'ns, guardaríem els mateixos sentiments o ens acabaríem odiant, fent-nos encara més mal? I si acabéssim junts ens aniria bé el temps? O acabaríem cansats l'un de l'altre? Seríem capaços de conviure o esperaríem una perfecció difícil de suplir? Jo tinc molts defectes i alguna que altra virtut, tot i així en la meva ment penso no ser capaç de donar-te tot allò que esperes tu. No crec que sigui tan difícil conviure amb algú afí. El cas és que sempre pots aprendre, encara que siguis gran. I què? La qüestió és no matxacar a qui no sap fer el que esperes. El pitjor és quan hi ha expectatives. No esperis res perquè la cagues. L'important és existir aquell dia i aprendre a poc. El camí és a tots dos, escoltes? Cadascun aporten el seu gra. Com m'agradaria conviure, cadascun cuidant el seu jardí. Una habitació per a cadascú, perquè cal tenir el nostre espai, sense sobtar ni gelosia. Només tranquil·litat. I que cadascú busqui afecte quan vulgui. Jo crec que en algun moment podrem coincidir, perquè al capdavall el nostre interior cridaria a sortir. Els nostres llavis es buscarien perquè una mica de set segur tindrien. I així passarien els dies, cadascun centrat en les seves coses. Qui sap quines aventures tindríem? Potser a la consola jugaríem, o qui sap, igual al llit seríem entremaliats i uniríem les nostres ànimes.